Catalunya és un país divers, on més d'1.200.000 persones hi viuen i treballen, però no tenen la nacionalitat espanyola. Però algun partit continua fomentant l'odi i fem discursos xenòfobs. Avui, 21 de març, és un bon dia per recordar que... Ara és un bon moment per afrontar de cara l'arrel del problema. Perquè encara les persones migrades continuen patint discriminacions. I només si estàs empadronat pots accedir a drets fonamentals. Sense padró no puc accedir als mateixos serveis públics que els altres. I no es tindrà en compte la nostra opinió per a la regularització de les persones migrades que ja viuen aquí, o contra les expulsions de les persones refugiades. Vaig néixer al Senegal, porto 18 anys vivint a Catalunya. La meva opinió no és igual, importa que la vostra. En una societat racista no és suficient amb no ser racista. Hem de ser antiracistes. El millor antídot contra el racisme és que no surti a compte assenyalar qui acaba d'arribar.